A Soriguer apostem per la innovació per créixer i fer créixer els nostres clients. El nostre equip humà, els nostres mitjans tecnològics i els nostres equipaments per la innovació ens fan referents en asfalts de qualitat. Rugofir és innovació rentable i segura. Tres cops més ràpid d'aplicar. El triple d'estalvi per metre quadrat de paviment. Redueix les emissions de CO2 i proporciona major superfície de contacte amb el pneumàtic. A Soriguer, innovem per crear carreteres més sostenibles, segures i eficients.